Aquest vídeo que us portem és per explicar-vos per què la consellera Simó aprofita les seves compareixences per continuar deformant la realitat i mostrar d'aquesta manera una imatge propagandística més propera al seu antecessor Cambray. El passat 5 de febrer es va celebrar una sessió ordinària en la Comissió d'Educació, on la consellera Simó va voler justificar davant dels grups parlamentaris dues qüestions que marquen les polítiques del curs legislatiu actual. D'una banda, la permanent manca d'inversió i d'una altra, la negociació amb les organitzacions sindicals. La informació que va lliurar va estar mancada de rigor i nosaltres hem volgut preguntar si això forma part de l'estratègia del govern d'Esquerra Republicana o és simplement desconeixement de la informació. Per aquesta raó, hem decidit fer aquest vídeo on, amb el permís de la consellera, ampliem les seves explicacions. Però anem per parts. Davant la proposta dels grups parlamentaris per assolir el 6% d'inversió en l'educació, la consellera Simó va contestar el següent. Primer de tot, hi havia una proposta per assolir la inversió del 6% en educació. És evident que aquest és un dels no assoliments. La Llei d'Educació de Catalunya, aprovada el 10 de juliol de 2009, diu textualment en la seva disposició final segona el següent pel que fa a la inversió. El govern, a fi d'assolir els objectius d'aquesta llei, ha d'incrementar progressivament els recursos econòmics destinats al sistema educatiu i, prenent com a referència els països europeus que excel·leixen en educació, ha de situar progressivament durant els propers 8 anys la despesa educativa a l'entorn com a mínim del 6% del producte interior brut. Per tant, si la llei es va aprovar el juliol del 2009, els 8 anys estipulats per la LEC haurien transcorregut el juliol del 2017. El que vol dir que des dels pressupostos de 2018 el govern hauria d'haver estat invertint un pressupost del 6% del PIB en l'educació pública. Estem en el 2024 i, com ha reconegut Simó, 6 anys més tard el govern no assoleix aquesta xifra i incompleix la llei. I per què no l'assoleix? El govern, evidentment, és totalment favorable a assolir aquestes xifres d'inversió en educació entre Generalitat, administracions municipals i el govern de l'Estat. Com no pot ser d'una altra manera, Simó reconeix que el govern és completament favorable a assolir aquest pressupost, perquè si ho negués estaria reconeixent conscientment que desobeeix la LEC. Quan Simó reparteix les culpes entre la Generalitat, administracions locals i l'Estat, ho fa sabent que Catalunya no té transferides les plenes competències pel que fa a finançament. Però a la vegada no admet que la responsabilitat sobre les partides pressupostàries de les administracions municipals per assolir l'objectiu del 6% són responsabilitat del Departament, tal com esmenta la disposició addicional quarta de la LEC. El Departament ha de revisar amb caràcter periòdic els criteris i les partides pressupostàries a què fa referència a la disposició final segona, amb l'objectiu d'assegurar que els compromisos adquirits en convenis amb els ens locals s'ajusten en tot moment a l'evolució real dels costos i dels preus. Però bé, i com estem actualment respecte al 6%? Simó ho intenta explicar en el següent vídeo. La inversió actual és del 4, en dades del 20, és del 4,2% del PIB i, per tant, per arribar al 6% i aconseguir que el sistema educatiu tingui la inversió mitjana europea en educació, doncs si el pressupost de la Generalitat és de 38.000 milions d'euros i el PIB de Catalunya és al voltant de 219.000 milions d'euros, el 6% del PIB en aquest moment voldria dir una despesa en educació d'uns 13.140 milions d'euros, ara estem als 7.200 milions, és a dir, no doblar però acostar-s'hi. Però anem per parts. La consellera comença dient que la inversió és del 4 i de sobte esmenta que són dades de 2020. Per què no dona dades del 2023? O si el tancament de l'exercici econòmic no el tenen encara enllestit, per què no dona almenys dades més recents, com per exemple les de 2022? Tornem a les dades. Insisteix que el percentatge és del 4,2% del PIB. Recordem que parla del 2020 i que el pressupost total del govern és de 38.000 milions d'euros. També està parlant del 2020. Finalment esmenta que el PIB de Catalunya està al voltant dels 219.000 milions d'euros. Novament, ho fa sense recordar que està parlant de dades del 2020. I acaba concloent que per assolir el 6% del PIB hauríem d'haver invertit 13.000 milions d'euros. Novament, en el 2020. I ara ve la trampa. Per què ens compara aquesta xifra de no assoliment amb els 7.200 milions d'euros del pressupost de l'exercici 2024? És a dir,
4 anys més tard. Senyora Simó, siguem rigorosos amb l'anàlisi. Anem a veure les xifres a les quals ens parla vostè. En primer lloc, podem accedir a l'anuari estadístic d'IDESCAT per veure quines són les xifres del PIB evolutives al llarg d'aquests anys a Catalunya. Si ens fixem en 2020, veiem que efectivament el PIB de Catalunya era aproximadament el que ens mencionava la consellera, 225.000 milions d'euros. I efectivament, si calculéssim el 6% sobre aquesta xifra, veuríem que ens surten aproximadament aquests 13.000 milions d'euros, que són els que s'haurien d'haver invertit en el 2020. D'altra banda, el pressupost de govern per 2020 també coincideix amb la xifra que esmentava la consellera, 38.000 milions d'euros. Però el pressupost d'educació en el 2020 no eren 7.200 milions d'euros, sinó aquests 6.052 milions d'euros. Estem parlant, doncs, que el 2020 el pressupost d'educació no arribava ni tan sols al 3%, molt per sota del 4,2% que Simó pretén fer-nos creure. Però anem a pams. Quina és actualment la inversió i com de lluny estem de l'objectiu? Per poder veure la darrera actualització del PIB a Catalunya en el curs passat, podem accedir a l'informe de previsions macroeconòmiques actualitzat l'octubre del 2023 pel Departament d'Economia i Hisenda. En aquest informe podem veure que la previsió a l'octubre era tancar el PIB sobre una xifra aproximada de 290.000 milions d'euros. Si calculem el 6% d'aquesta xifra, obtindrem realment la xifra de pressupost que el govern hauria d'haver dedicat, segons la LEC, pel 2023. I aquesta xifra no és ni més ni menys que 17.000 milions d'euros. I quin ha estat el pressupost d'educació en el curs 2022-23? Doncs per saber-ho hem accedit als informes mensuals d'execució també publicats pel Departament d'Economia i Hisenda. En la pàgina 23 de l'informe mensual d'execució del novembre de 2023 es pot extreure l'estat d'execució de despeses del subsector d'educació, 7.500 milions d'euros. En aquest cas no parlem de pressupost executat, sinó de definitiu, i per tant encara estaríem inflant més la xifra favorablement de cara al govern. Perquè, tal com diu la consellera, només s'han executat 7.200 milions d'euros, una dada que té ella, però que nosaltres no hem trobat publicada en cap lloc oficial. Si prenem els 7.200 milions d'euros i calculem quin percentatge representa, calculat sobre el PIB de 2023 a Catalunya, obtenim un percentatge molt per sota del 4,2% que assenyala Simó. Ara mateix ens trobem en un 2,6%, menys de la meitat del que dicta la LEC. Però aleshores, quan ens falta per arribar al 6%? El 6% del PIB es podria fer en 6 anys si incrementéssim 1.000 milions d'euros cada any. Però això, 1.000 milions d'euros cada any en educació, bé, també hi té molt a veure una millora del finançament de la Generalitat. Bé, molt no, tot a veure, perquè és evident que de les pedres en fem pans els catalans, però clar, i per tant aquí això ha d'anar molt vinculat a una millora del finançament, perquè si no, el miracle dels pans i els peixos tampoc, no serà fàcil. És fàcil veure que per arribar dels 7.200 milions d'euros actuals invertits a educació pública fins als 17.000 milions d'euros que s'haurien d'haver invertit per poder assolir la xifra del 6%, falten més de 10.000 milions d'euros. Per tant, no faci trilerisme, consellera, que invertint 1.000 milions d'euros cada any durant 6 anys encara estaria molt per sota. I per cert, ja té un altre no assoliment, en matemàtiques. El PIB ha crescut de forma progressiva any rere any a una mitjana d'un 3%, i no de forma plana com vostè suggereix quan diu que es podrien invertir 1.000 milions d'euros cada any durant 6 anys. Si vostè inverteix cada any la mateixa quantitat, això només serviria per assolir la xifra si el creixement del PIB fos un 0%. I sí, de les pedres en fem pans els catalans, però no, senyora Simó, no ens enganyi, que brams d'assa no pugen al cel, i qui dia passa, any empeny. Ja fa 8 anys que incompleixen l'objectiu pressupostari que marca la Llei d'Educació de Catalunya, que tan fermament defensen vostès des d'Esquerra Republicana. No ens vingui ara amb excuses per continuar incomplint la llei eternament i perpetuar el seu desgovern. Però no ens volem quedar només amb les respostes al pressupost, perquè Simó va segellar recentment un acord amb la part social, del qual també en va parlar i molt. Ho veurem en el següent vídeo. Esperem que aquest us hagi agradat. Si us ha semblat interessant i didàctic aquest vídeo, feu-lo córrer, sisplau, a les vostres xarxes i compartiu-lo amb tothom. Som CGT Ensenyament i continuarem lluitant contra qualsevol govern de propaganda per posar llum a la foscor.